Bé, han passat 3 mesos des que Xavier Trias és alcalde de Barcelona, gairebé 100 dies. Es pot dir, doncs, que el nou govern municipal ja funciona a ple rendiment. És moment, doncs, de començar a fer balanç dels diferents temes que afecten la ciutat i començarem per aquest que acabem de tractar, el de la prostitució al carrer, que ha tornat al primer pla de l'actualitat. Xavier Trias, alcalde de Barcelona, bona nit. Molt bona nit. I gràcies per tornar a les notícies de les 10. Gràcies a vostès. Suposo que l'han disgustat força aquestes fotografies que avui publica el diari El Periódico, no? Bé, em disgusta que surtin, però jo crec que la realitat no es pot amagar. És a dir, si tu intentes explicar que això no existeix, és una tonteria. És a dir, ja va passar en l'anterior mandat que s'intentava amagar situacions que hi havia i això és el que no s'ha de fer mai. Això és veritat que hi ha una pressió sobre les Rambles, és veritat que hi pot haver un desplaçament, però és veritat que el 2008 ja passava això, no? La senyora Itziar González vivia en aquest carrer, no? I vivia aquesta situació, no? I intentava lluitar-hi, no? Jo crec que això passa primer per tenir clar què passa amb la prostitució. I que la prostitució que tenim a la nostra ciutat és l'esclavatge del segle XXI. I que això és inadmissible. I tots els grups d'una vegada hauríem de tenir això clar, això de dir, no, és que s'ha de regular, que això és com una professió. Però escolteu, però escolta'm, que baixin a veure aquestes persones. Són noies, en molts casos joves, que són explotades, que són vexades, que, escolta'm, que les tenen sotmeses a una pressió extraordinària, que en molts casos són persones amb els papers irregulars, que quan les agafem de les Rambles i les portem a la comissaria de Via Laietana al cap de 5 minuts, perquè són un tema d'estrangeria, al cap de 5 minuts tornen a estar al carrer i baixen pel carrer Patrichó. Escolta, això no pot ser. Després d'aquesta radiografia que ens ha fet l'alcalde, quines mesures ha pres avui mateix? Sé, tinc constància que el problema el coneixien, en concret el problema del carrer Patrichol, i vostè està parlant de que és un problema que estava a la ciutat. La Guàrdia Urbana ha d'intensificar la seva actuació a nivell del carrer Patrichol i intentar actuar més, no? Però aquí la pressió no fa això, que on ara hi és, ara no hi és, i després... La pressió pot fer que es desplaci la gent. No sempre es desplaça la gent. O sigui, la pressió que hem fet, per exemple, en el metro, han disminuït els furts en el metro, però també en superfície, no? Per tant, no sempre genera aquest fenomen rebot. En aquest cas sí que es pot generar aquest rebot de que actua sobre un emplaçament i apareixen en un altre emplaçament. Pressió per igual a les persones que exerceixen la prostitució com als clients? Nosaltres hem d'actuar especialment sobre els clients, també sobre les persones que exerceixen la prostitució i sobretot nosaltres hem d'actuar sobre les màfies. L'altre dia, pues, la veritat és que els Mossos d'Esquadra van actuar sobre un grup de gent xinesa, no? D'origen xinès. Demà per cert s'explicarà aquesta operació, no? D'aquesta manera. Jo crec que aquestes coses són inadmissibles i això, intentar explicar, com hi ha gent que explica que això és normal, i que, escolta'm, però si sempre hi ha hagut prostitució, escolta'm, que... No, però escolta'm, jo dic... Els grups que defensen la legalització de la prostitució utilitzen aquest argument normalment, però no? Que sempre ha existit i que és molt difícil de combatre. No, però això és una barbaritat, perquè això és un esclavatge. És que això va contra els drets humans i els drets de les persones. És que no acabo d'entendre, no?, que hi hagi aquesta insensibilitat envers el problema d'una gent. Que és veritat, hi ha hagut una persona que ha dit d'una manera molt clara, diu, escolta, això no és un tema només policial, és veritat, no és un tema només policial, s'ha d'actuar a nivell de serveis socials i donar una resposta social a aquesta gent, però el que no podem és admetre aquestes situacions en el carrer i en un carrer com el carrer Patrichol o a qualsevol carrer d'aquesta ciutat. És a dir, hi ha coses que jo crec que fereixen la sensibilitat i si nosaltres, els que tenim responsabilitats, això ho trobem, bueno, què passa? Escolta'm, ja se sap, això... Pues no pot ser. Nosaltres hem de lluitar contra les màfies, hem de lluitar contra aquesta explotació, hem de dir que això no pot ser així, hem de posar mitjans socials per donar respostes a aquesta gent i hem de perseguir la gent que fa aquestes activitats. I en l'àmbit legislatiu, senyor Trias? I, evidentment, s'han de canviar lleis, perquè aquí tenim un problema de dificultat d'actuació. És a dir, això que jo li explico, jo dic, escolta, jo m'ho he de reunir amb el,
amb el delegat del govern central a nivell de Catalunya. Per què? Jo dic, home, escolta'm, no pot ser que nosaltres agafem aquestes persones, les portem a comissaria i, escolta, al cap hem de buscar una coordinació i una manera d'actuar i hem de saber quines lleis o què s'haurà de canviar. I nosaltres tenim una diputada a Madrid que, a més, té les idees claríssimes, que és la senyora Pixem, que, escolta'm, nosaltres hem d'actuar d'una manera claríssima, canviant les lleis que siguin, perquè, jo torno a insistir, és que no puc entendre que aquest esclavatge del segle XXI es consideri normal. És que no pot ser. Amb aquest comentari vostè respon una mica al que deia el representant d'Iniciativa per Catalunya. L'he vist que atentament vostè escoltava el que avui deien els diferents grups. El Partit Popular demana més madura, encara més pressió, m'imagino. M'ha cridat també l'atenció la reacció d'Assumpta Escarp del Partit Socialista. Venia a dir una mica que potser d'estar tant al metro no han estat prou al carrer. Perquè els molesta que hagi funcionat allò del metro, no? És a dir, clar, escolta, allò del metro és una cosa que dius, escolta, per què heu fet allò del metro? Per moltes raons, no? Primera, perquè no hi ha cap indret de Barcelona en el que no hi hagi d'actuar la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. Els llocs conflictius, escolta, el metro no pot ser un lloc tabú, no s'hi baixa, doncs s'hi baixa. I escolta'm, i què passa si s'hi baixa? Doncs escolta'm, hi ha sensació de més seguretat, han desaparegut algunes bandes, cada cop han desaparegut, perquè diu, escolta'm, aquí van per nosaltres, i tercera, ha passat una cosa molt important, que ha disminuït d'una manera molt important, el número de furts. Doncs escolta, això és un èxit, és un èxit. La gent, i a més, és un missatge molt clar, no volem aquestes coses a Barcelona. I aquest ha de ser un missatge clar. Hi ha coses que nosaltres a la nostra ciutat no les volem. Aquest 25% menys de delictes que hi ha hagut aquest estiu al metro és evidentment molt positiu, és una dada molt positiva. Es pot aconseguir encara més? Home, clar, és que hem d'aconseguir més. O sigui, no ens podem quedar contents, hem aconseguit el 25%. A més, jo sempre dic el mateix, escolta, aquí no hi ha miracles, eh? És veritat que no s'ha fet un fenomen de rebot, de dir, escolta, amb el 113 del metro i de cop s'han robat molt més en un altre indret, no és veritat, també ha disminuït en els altres indrets, però jo dic, escolta, el que no ens podem creure és que tenim guanyada la batalla del metro, no és veritat, no és veritat. Tornaran a aparèixer gent d'aquesta. I nosaltres hem de mantenir una situació constant de pressió, i no només de pressió, jo dic, escolta'm, de convenciment de que aquestes coses, la gent ha de saber que nosaltres, segons quines coses, les perseguirem. Perseguirem el top manta, perseguirem a les persones usuàries de la prostitució. Diu, home, però el tries... Jo dic, no, home, escolteu, és que és molt clar, volem una ciutat que funcioni diferent. Volem una ciutat divertida, animada, que la gent s'entusiasmi, però no amb aquestes coses. Respecte, torno una mica enrere, alcalde, això dels usuaris de la prostitució o els clients, hi hauria o hi haurà alguna nova directriu cap a la Guàrdia Urbana respecte als clients de la prostitució? Les dades d'aquest estiu són que s'han detingut 48 clients, o s'han sancionat, perdó, 48 clients i 190 prostitutes. Hi haurà alguna instrucció en el sentit de pressionar més el client? Això s'hauria d'invertir totalment, hauríem de sancionar 300... És a dir, nosaltres, escolta'm, la pressió sobre la persona que és l'usuària d'aquestes coses que nosaltres diem que no volem, s'ha d'actuar d'una manera molt clara. És com el senyor que compra el top manta. Jo dic, escolta'm, nosaltres perseguim el senyor del top manta, sí, però en el que compra, també. I d'una manera molt clara, perquè el senyor que compra el top manta és un senyor amb poder adquisitiu. El senyor que ven el top manta, al final, és un senyor que té un problema social, que jo no vull que actuïn així, però que nosaltres haurem de buscar mesures socials de resposta a aquesta gent. Però el senyor que compra el top manta és un senyor de poder adquisitiu. Ja per tancar tota aquesta qüestió de la prostitució al carrer, ara que és alcalde, senyor Trias, s'ho mira diferent. Això ho dic per la nota que ha fet pública l'exalcalde Jordi Hereu, que segurament vostè ja coneix, en la qual recordava que en el seu moment, quan ell també va haver d'enfrontar-se a unes fotografies com les d'avui a la premsa, doncs, per exemple, Artur Mas va qualificar
Barcelona com la capital de la transgressió. Duran Lleida va dir que el PSC volia convertir Catalunya en el prostíbul del sud d'Europa. No, és que jo crec que hi ha hagut una permissivitat durant molts anys. Jo això ho continuo sostenint i repetint, i encara hi ha gent que és permissiva amb aquests temes. Jo dic, escolta, jo amb això no sóc permissiu. És a dir, o estem convençuts que això no és bo per la ciutat, i jo n'estic convençut, i que això no pot continuar així, o les coses no aniran. Per tant, escolta'm, jo crec que s'han de tenir posicions clares. Jo sé que això jo no ho arreglo ni en un mes, ni en dos mesos, ni en tres mesos, ni en cinc mesos, potser ni en un any, o potser ni en tres anys. Però escolta, jo el que li asseguro és que no pararé d'actuar amb aquests temes. Perquè vull que el missatge, el senyor que ve a Catalunya, el senyor que viu a Barcelona, sàpiga que el seu alcalde no vol això. I jo crec que el missatge que es donava abans era equivocat. Senyor Trias, parlem de diners, una qüestió que interessa molt a la ciutadania. Finalment, com s'ha trobat la caixa de l'Ajuntament, ara que hi han passat tres mesos? Ja dic, Barcelona és una ciutat solvent, és una ciutat pues, que les despeses que ha fet les ha fet amb una certa correcció. El que no és veritat és que tingui 400 milions d'euros a la caixa i que el Trias té molts diners. No és veritat, no és veritat. Tenim una crisi econòmica que fa que ens disminueixen els ingressos d'una manera molt important a tots els ajuntaments i que, a més, el 2008 i el 2009 vam rebre de Madrid 400 milions d'euros de més que ara els he de tornar. Els he de tornar l'ajuntament que dirigeixo jo. O sigui que ara nosaltres haurem de tornar 400 milions d'euros que ens hem gastat i que els hem de tornar. Bueno, doncs ara haurem de negociar això de com els tornem i com ho fem. Però jo sempre dic... Un ajuntament s'ha plantat amb això. Sí, jo crec que tenen raó. És a dir, escolta, qui s'ha equivocat? Escolta, nosaltres ens donen uns diners, diu, perdoni, m'he equivocat i he donat de més. Dic, home, ja me'ls he gastat. Diu, doncs ara me'ls torna. Home, escolta'm, sentem-nos a veure què ha passat aquí, perquè els hem de tornar i com els hem de tornar. I dic, escolta'm, perquè això és molt gruixut, jo estic a favor de que condonin això. Però la realitat és que avui jo tinc l'obligació de tornar uns diners, que hi ha gent que diu, no els tornaré. Jo dic, no, no, si és que ens els descomptaran. És a dir, no, no és un problema de si els tornen, no, és que te'ls descomptaran, que és pitjor, no? En tot cas, vostè demanarà que es condoni. Haurem de negociar, haurem de fer que es condonin, haurem de veure en quin temps se'ls paguem, haurem de veure si continuen fent malament els càlculs o si ho fan al revés, com feien abans, que calculaven que ens en tocaven més i després ens en tocaven de més i llavors pues, ens en donaven de més i llavors podríem buscar fórmules de compensació. Això és el que tenim l'obligació, perquè a més ho vam aprovar amb una proposta d'Esquerra Republicana, de que això pues, havíem de presentar un plantejament seriós en poc temps per veure com ho fem. Però la veritat és que jo dic, no és per tirar coets, però nosaltres tenim una administració correcta, tenim una ciutat amb unes possibilitats immenses que moltes ciutats no tenen i tenim reptes importants que hem aconseguit. No? Ha trobat més despeses supèrflues com aquelles que denunciaven la campanya electoral? Ara recordo el zoo, la revista municipal que es lliurava a les bústies dels ciutadans. Bueno, nosaltres tenim la inversió del zoo marí, que no té sentit. Nosaltres tenim coses que s'han tirat endavant i que no podem parar, pues, que, escolta'm, que estem pagant nosaltres sense l'obligació de pagar-les nosaltres. Això ens passa amb bastants temes lligats a la Generalitat. Nosaltres tenim una situació pues, molt de despesa molt elevada d'informes, o tenim això que jo dic de la revista Barcelona Informació, que ens costa 3 milions d'euros. I, escolta'm, en una ciutat que les prioritats canvien i la prioritat és les persones i sobretot les persones que ho passen malament, la nostra obligació és rascar de tots llocs. Per què? Per gastar els diners cap a aquells sectors que es converteixen prioritaris. I arribaran els diners per tot? Avui mateix tenim una dada molt dolenta de l'atur, els núvols continuen sent molt negres a l'economia. Tem que l'Ajuntament no pugui fer front, no pugui atendre totes les persones que ho necessiten i potser ho necessitaran en el futur, tenint en compte que tenim aquests problemes de finançament. No? Hem d'atendre-les amb l'ajut de la societat civil, però les hem d'atendre.
que no té sentit és que fem segons quines coses si no en fem d'unes altres. És a dir, jo sincerament ja ho dic molt clar, és a dir, jo m'he trobat pues, algunes despeses ja orientades que dius, home, pues, es poden fer o no fer. No? I és veritat que nosaltres ens haurem de replantejar les prioritats lligades a les necessitats socials que tenim. Si l'atur no baixa i l'atur es manté i necessitem donar prestacions socials i necessitem ajudar gent... I escolta, jo, el que com a alcalde, no em puc quedar dient, escolta, no dono resposta. Hem de ser capaços de donar resposta a la gent que ho passa més malament. Tenim un problema gravíssim. Que l'altra administració responsable, que és la Generalitat, doncs, escolta, ens pot ajudar poquíssim, perquè està en una situació i a tothom ho veu. Ara doncs. Deia vostè que, de fet, li demana a l'Ajuntament que avanci diners, no? Amb el PIRMI, amb les beques menjador... És que estan fatals, aquesta gent estan fatals. És a dir, escolta, el que ha passat a la Generalitat t'ho expliquen i no t'ho creus. O sigui, que en un any es faci un dèficit de 8.300 milions d'euros, a mi m'ho expliquen i dius, però com es pot fer això? En tot cas, l'Ajuntament de Barcelona seguirà fent aquests pagaments en el cas que la Generalitat els requereixi o es plantarà? Nosaltres no podem anar fent pagaments perquè ens ho demana la Generalitat. La Generalitat ha de complir les seves obligacions. No? Què pot fer l'Ajuntament? Home, en determinats casos, molt puntuals, nosaltres podem ajudar. És a dir, quan es va plantejar el tema del PIRMI, jo vaig dir, escolta, tothom que es trobi desatès, nosaltres l'hem d'atendre. I vam atendre 83 persones, no 5.000, ni... No, 83 persones. Però nosaltres, com a Ajuntament, en determinats moments, nosaltres no podem fallar. No podem fallar. L'oposició l'altre dia en el ple l'acusava de no ser prou exigent amb la Generalitat. Sí. En aquests tres mesos que han passat, s'ha hagut d'enfrontar alguna vegada per algun tema, per alguna cosa, el president Mas? M'hi enfronto cada dia, perquè clar, com que estan en una situació fatal, a mi el que em deixa perplexa i sorprès és que els que em diuen que m'he d'enfrontar són uns que no s'han enfrontat mai amb la Generalitat abans, no? I són uns que formen part dels partits que han portat a la Generalitat en una situació que és d'una irresponsabilitat tan gran que llavors diu, escolti'm, no. Jo dic, escolti'm, però és que aquesta situació l'han fet vostès. És que és molt gruixut. Jo dic, escolti'm, és que és sorprenent. El pròxim repte, alcalde, són els pressupostos. Vist el que es va veure divendres al ple, amb un PSC força crític amb vostès, podem descartar el PSC d'un acord pressupostari? No, jo no descarto mai ningú. No? Jo sempre dic que... No seria més probable un acord amb el PP? Pues també, no, jo tampoc el descarto. Equidistància total entre tots dos? Jo no descarto a ningú. És a dir, escolta, la veritat és que no vull descartar ningú, a més, no? No vull descartar ningú. Per què no hem de trobar col·laboració? Són uns pressupostos... En fi, jo crec que hi ha una cosa molt clara. Convergència i Unió en l'Ajuntament de Barcelona té 14 regidors. No en tenim més. I això pues, bueno, pues té grans inconvenients. No pots fer el que vols. I dic que això pues, no és que siguin avantatges, però anem a fer de la necessitat virtut pues, això que exigeix pues, capacitat de pactar de l'alcalde, que és veritat que hi ha de tenir la cintura per poder pactar, però jo crec que genera també una responsabilitat en els altres. També genera una responsabilitat en els socialistes, genera una responsabilitat en el PP, genera una responsabilitat a Esquerra Republicana, genera una responsabilitat a Iniciativa, els hi agradi o no els hi agradi. I quan em deien, vostè què farà? Jo dic, no, què farem? Què farem? Jo ara en l'Ajuntament no puc dir què faré. Si tots volen, perdo totes les votacions. Les converses, en tot cas, ens consta que han començat. El PP li ha demanat explícitament que cessi els càrrecs de l'antic govern que vostè ha mantingut, i en són uns quants, i que Alberto Fernández Díaz ahir qualificava, anomenava com a pijo progres. Sí, bueno, això és una manera d'expressar-se del senyor Fernández Díaz, que li agrada fer aquestes expressions que són ocorrents, però que la veritat... Tothom que em coneix sap la meva manera de funcionar i
sempre funcionaré com funciono. Si jo tinc gent competent en l'Ajuntament, no la trauré. Seria ridícul que perquè un senyor pues, hagi treballat amb uns o uns altres, si és competent, és lleal, funciona bé, perquè l'he de treure. Coses concretes que li vull plantejar. La Sagrada Família, en aquest moment, en aquest mandat, vull dir, veurem com es desencalla l'antic projecte de Gaudí per obrir una avinguda des del temple cap a la Diagonal? No ho sé, no és la prioritat primera que té aquesta ciutat. Sí que jo crec que és un problema de que seria bo el clarificar com a mínim com acabarà això. Qui ho paga, sobretot, no? Bueno, qui ho Vostè paga, l'altre dia deia que això hauria de pagar el patronat. Bueno, jo ho tinc molt clar. El patronat no li agrada gens que digui això, però jo crec que hi ha coses que no les ha de pagar l'Ajuntament. L'Ajuntament pot col·laborar, no? Pues posant un terreny o posant habilitant coses perquè hi hagi resultat, però evidentment, segons què, jo crec que no té sentit que ho faci l'Ajuntament. L'altre dia ens assabentàvem que Barcelona ha tingut 8 milions de turistes, és un rècord. I el senyor Gaspar, president de Turisme de Barcelona, deia que podríem arribar fins i tot als 12 milions de turisme o de turistes. Això ho podrà assumir Barcelona? Jo crec que es pot assumir quasi tot si és de qualitat, però no és el nostre objectiu. Jo insisteixo, l'objectiu de Barcelona no és un procés incrementalista de turistes. Nosaltres, per sort, en una situació econòmica difícil, el turisme va molt bé. El turisme representa el 16% del producte interior brut, genera una riquesa molt important, ha anat en augment i ha anat en augment amb qualitat. I per tant, senyor Trias, no ens aniria bé una taxa turística? Quin problema hi veu? No ens aniria així. Tenint en compte que en venen tants, no? Si cada un paga un tant. Perquè és una cosa que dona pocs diners. I a mi m'interessa una cosa diferent, que és la participació en l'IVA. És a dir, tu et pots contentar amb una taxa turística, i això pues, té uns dinerets que són limitats, que només afecta la gent que va a l'hotel, que no afecta la gent que va a apartaments, que va... Jo dic, no, escolta, és que jo parlo d'una altra cosa, que és participar en l'IVA. I això sí que dona calés. I jo el que vull és participar en l'IVA. Jo soc més agosarat, no? I crec que és més just. És a dir, i crec que és un sistema de finançament que ens convé als ajuntaments. No pot ser que els ajuntaments no participem en la riquesa que generem. És a dir, els ajuntaments acabem, doncs, escolta'm, tenint diners degut doncs, a la construcció. La construcció ha caigut en picat i ara doncs, estem tots en una situació fatal. I dic, escolta, no, hem de buscar un nou sistema de finançament, que ja havíem posat a la carta municipal. I dèiem participació en els impostos, dèiem IRPF, impostos especials i l'IVA. I això sí que és important, i això dona diners. Jo dic, escolta, si vol, jo dic, com que no hi ha diners en aquest moment, escolta, que no em donguin diners. Però busquem una fórmula que, si les coses van bé, doncs en el futur els aconsegueixi aquests diners. I una última pregunta. Tinc un gran interès per conèixer, senyor Trias, la seva opinió sobre com s'estan gestionant les retallades en l'àmbit de la sanitat. I és evident que tingui aquest interès. Vostè va ser conseller de Sanitat durant molts anys a la Generalitat i, a més, està considerat com un dels artífexs del sistema sanitari públic de Catalunya. Creu que s'estan fent bé les coses per part del govern de la Generalitat? No, és una qüestió de fer bé o malament. És que el senyor Boi ho té fatal, perquè com que s'han gastat els diners que no hi havia, doncs, i s'ha fet una gestió fatal d'aquests diners, doncs, escolti, el senyor Boi té una situació desesperada, perquè com sigui, ha de complir amb no generar un dèficit que no pot suportar la Generalitat. No? Per tant, el senyor Boi fa tot el que pot i intenta pues, mantindre una situació molt complicada, i jo crec que ho fa amb un esforç considerable que algú algun dia li haurà d'agrair, perquè la veritat és que és una situació molt, però molt dura. Ara, què crec que s'ha de fer? Fixi's, la gent no explica la veritat. Primer, la sanitat a Catalunya és barata. És barata. Segona, no tenim els diners en el moment actual per pagar-la. Tercera, no és un problema de Catalunya. La resta d'Espanya, en aquest moment, el dèficit acumulat a tot l'estat espanyol
de dèficit sanitari és 20.000 milions d'euros. Algú ha d'afrontar això. Copagament? No, no, això amb copagament no s'arregla. Això, el copagament et dona poqueta cosa. El copagament sí que fa una cosa que pot ser important, el copagament, perquè el copagament pot servir un dia pues, perquè tothom es responsabilitzi de la despesa, però jo no el faria ara. El que jo crec que s'ha de fer ara és diferent. És un pacte d'estat perquè hi hagi el finançament que necessita la sanitat. Això és un escàndol, el que ha passat. Han traspassat la sanitat a totes les comunitats autònomes, sapiguent que era deficitària, i ens han deixat a les comunitats autònomes en una situació molt, molt difícil. Jo crec que això s'ha de denunciar i no puc continuar així. Xavier Trias, alcalde de Barcelona, li agraeixo molt que hagi vingut a les notícies de les 10 una vegada més per explicar-nos, ara ja són 3 mesos de mandat, com afronta aquest curs que comença. Li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres. Bona nit i fins una altra ocasió. Gràcies.